de la cuina i de la cafeteria de l'Hospital de Can Mises han denunciat avui irregularitats en el procés de subrogació que acaben de patir a mans de la concessionària. Diuen que l'antiga empresa els va pressionar per renunciar a dies festius i de vacances i que a molts d'ells no se'ls ha respectat l'antiguitat. Avui l'alcalde de Sant Antoni, Pep Torcires, ha dit que els contenidors acumulats en un terreny rústic de Can Coix ni molesten ni contaminen. Es refereix als antics contenidors del municipi que hi ha al Solar, on s'ha de construir el nou cementiri. Per cert, que l'alcalde també ha dit que millorarà les condicions del terreny perquè s'hi presenti alguna empresa en el nou procés de licitació. Hola, bona nit. És dimecres 3 d'octubre i els formentaris segueixen reclamant l'aprovació d'una nova llei de transport marítim que incrementi les connexions amb Eivissa perquè els residents no tinguin problemes d'horaris a l'hora d'agafar un vol. El Parlament ha tornat a ajornar l'aprovació d'aquest decret. Els formentaris es senten aïllats des de les 10 de la nit fins a les 7 de l'endemà. El govern balear ha aixecat 6 actes de sanció a vaixells per fondejar sobre Posidònia aquest estiu a les Pitiüses. En total, el Servei de Vigilància ha fet més d'11.000 actuacions, 7.000 a Formentera i 4.000 a Eivissa, que inclouen assistència en el fondeig, informació i reubicació de les embarcacions. Un centenar de persones ha empadalejat aquesta tarda en favor de l'Associació Protectora d'Animals RQR, que treballa per fomentar l'adopció de mascotes abandonades. Els treballadors de la cuina i la cafeteria de l'Hospital de Can Mises i Formentera han denunciat avui irregularitats en el procés de subrogació que acaben de viure per un canvi d'empresa. Diuen que l'empresa sortint va deixar-los de pagar festius i vacances i que en alguns casos no se'ls ha respectat ni l'antiguitat ni tampoc la categoria. La cuina de l'Hospital de Can Mises i de l'Hospital de Formentera torna a la primera plana de l'actualitat. Els treballadors de la cuina i la cafeteria han denunciat avui que han estat estafats per l'anterior empresa. Asseguren que el procés de subrogació que acaben de viure ha estat plegat d'irregularitats, que molts treballadors s'han vist pressionats per acceptar menys sous dels que els corresponen. En el finiquito faltava, primero, que no havia paper, y que era todo en la tablet, y segundo, que faltaban días festivos, vacaciones. Els treballadors denuncien que l'empresa sortint els 10 dies i que ni tan sols han respectat la seva antiguitat. Hemos detectado durante esta subrogación al entrar a la empresa nueva que había contratos en fraude de ley, no se han respetado antigüedades, no se han respetado categorías profesionales, y bueno, pues una serie de cosas que al final pues nos vimos obligados a denunciar a Inspección de Trabajo. Va ser el passat 5 de setembre, però la Inspecció de Treball encara no els ha contestat. Tampoc l'antiga empresa contesta ni al telèfon ni als correus. Estamos pues a la deriva, porque a fin de cuentas somos los que estamos pagando el pato sin tener por qué. La nova empresa, així com l'anterior, està subcontractada per l'actual concessionària de l'hospital, que està mantenint reunions unipersonals amb els treballadors afectats. No ens movem de Can Mises de l'hospital, anem ara sí amb una bona notícia, perquè l'hospital acaba d'incorporar un nou servei de digestiu que evitarà més de 100 trasllats anuals fins a Mallorca. Des del passat mes d'agost, que ja s'està practicant a Eivissa, la CPRE, una intervenció per tractar malalties dels conductes biliars i del pàncreas. De moment ja s'han realitzat 8 procediments. Els casos més complexos, però, seguiran derivant-se de moment als hospitals de referència de Son Espases i Son Llàtzer. Els contenidors de Can Coix, ho vèiem en sumari, estan allà perquè ni contaminen ni molesten. És la resposta de l'alcalde de Sant Antoni sobre la ubicació dels contenidors de l'anterior contracte de neteja a la pedrera de Can Coix. El Partit Popular s'ha interessat de nou pel futur d'aquests elements que es compten per centenars a uns terrenys rústics on es farà el nou cementiri. Per cert, que l'alcalde ha dit que els terrenys es milloraran de cara a fer més atractiva la nova licitació.
La polèmica dels contenidors de la Pedrera de Can Coix continua sense resoldre. El Partit Popular de Sant Antoni ha reclamat avui per escrit al regidor de Medi Ambient de Portmany, Pablo Valdés, resposta a les preguntes. Què fan aquells contenidors allí, a un solar rústic, quan això està prohibit, perquè estan plens de basura? Aquí s'han regalat part d'aquests contenidors, com diuen a la pàgina Facebook de Reinicia. S'hi han avisat a tot Déu que regalaven aquells contenidors. Al respecte, l'alcalde de Sant Antoni, Pep Turcires, diu... No és per ús de tots els ciutadans, no és que això es regali, simplement es cedeixen en els que puguen fer-los falta, principalment destinats a reciclar. A més, afegeix que... És un lloc que no es veu, és un lloc que no contamina i és un lloc que no pot molestar ningú. Entenem que aquí no deu cap problema. Sobre la licitació del cementeri cremador, l'edil assegura que... En aquest moment està parat perquè varen fer el concurs, no es va presentar ninguna empresa perquè pareix que les condicions que oferíem no eren suficient bones, doncs ara hem de tornar-ho a analitzar. Cires matisa que l'Ajuntament està estudiant com millorar la preparació del terreny per fer més atractiu el projecte de cara a una nova licitació. A Formentera encara no s'expliquen per què la setmana passada no es va aprovar al Parlament el decret de transport marítim que permetria garantir més i millors connexions marítimes amb Eivissa i que augmentaria, per tant, les seves alternatives a l'hora d'agafar un vol a l'aeroport d'Escodolà. En ple hivern, el servei de ferri comença a les 7 del matí i no hi ha vaixells més tard de les 10 de la nit. Amb la fi de la temporada turística, un any més a Formentera es redueix la freqüència de les barques a Eivissa. És una llàstima que ens estiu, tantes companyies com hi ha i tantes combinacions, després de temporada baixa, sigui tan escàs. Tant per anar com per venir, uns horaris a mitjana nit ens aniria molt bé. La setmana passada, gent per Formentera lamentava que el Parlament posposés l'aprovació del decret de transport marítim, que garantia unes freqüències adaptades a les necessitats dels formenterers en hivern. No entenem com una proposta que estava dins el programa electoral i que havia compromís per part de gent per Formentera i PSOE amb aquest aspecte, doncs s'hagi romput a finals d'aquesta legislatura. Per això, divendres, al ple del Consell es va aprovar amb l'abstenció de PP i PSOE una moció d'urgència perquè el govern balear acceleri la seva aprovació. El que demanàvem és igualtat de possibilitats en poder morir-nos i seguirem reivindicant aquest decret fins que sigui una realitat. Exigeixen regular l'excessiu nombre de barques a l'estiu en pro d'un millor servei fora de temporada que beneficiï els formenterers. Hauríem de posar una barca a les 6 de la matinada perquè hi ha gent que se'n va, que fa feina a Barcelona o que se'n va de viatge. Has de quedar a dormir a Eivissa. Se te encarece más las vacaciones y el traslado a ir a cualquier sitio. Que hi ha avions que passen molt pronta, pues que nosaltres tinguéssim opció d'agafar-los en aquests avions. El desig general dels formenterers és que aquest hivern sigui l'últim en què es repeteixi aquesta situació que alguns titllen de discriminant. El Partit Popular d'Eivissa està preocupat amb les darreres dades de l'atur. Diuen que el panorama és preocupant i acusen el president del Consell, Vicent Torres, de no actuar davant la desacceleració econòmica a Eivissa. Diu el PP que l'atur de setembre, amb una reducció interanual de només un 0,2%, ve a ratificar que ja no hi ha un mes de bones dades i culpa d'això les polítiques de l'esquerra en matèria laboral. Segons els populars, els progressistes s'han fixat el decreixement com a objectiu, posant pals a les rodes al turisme i al comerç i provocant que haguem passat de ser els primers en el ritme de reducció d'atur a ser-ne els últims. I ara que parlem d'economia, avui la Junta de Govern de l'Ajuntament de Santa Eulària ha autoritzat projectes de millora a 4 hotels del municipi per valor de 21 milions d'euros. Reformes que ja compten amb el vistiplau del Consell i que es podran començar a executar aquest mateix hivern. El projecte més ambiciós es durà a terme en aquest hotel, l'Hotel Orquídia, al Passeig del Mar de Santa Eulària. Els promotors volen invertir prop de 12 milions en passar de 3 estrelles a 4 estrelles superior. És el mateix augment de categoria que cerca l'hotel Calanova amb el seu projecte. A l'hotel Aguas d'Eivissa volen arribar a ser 5 estrelles gran luxe i també s'invertiran uns 4 milions d'euros a l'hotel Sol Beach House.
Més coses, el moviment ciutadà EPIC ha denunciat la situació en la que es troba al marge del cinturó de la E10, al seu pas per Vila, del primer cinturó de ronda. Diuen que és una via amb molts de clots a conseqüència de la pluja que suposen un perill tant per vianants com pels vehicles. Des d'EPIC exigeixen al Consell que repari amb la major brevetat possible aquests desperfectes, així com que finalitzi la preparació de les obres que haurien de convertir la E10 en una avinguda amb aparcaments en superfície i també soterrats. El Servei de Vigilància de la Posidònia del Govern Balear ha aixecat 6 actes de sanció per fondejos sobre Posidònia i les Pitiuses aquest estiu, després d'11.000 actuacions, 7.000 a Formentera i 4.000 a Eivissa. En tot l'arxipèlag Balear s'han fet més de 50.000 actuacions entre el 15 de maig i l'1 de juny, que inclouen assistència en el fondeig, informació i reubicació de les embarcacions. A més, també s'han repartit 65.000 fulles informatives a ports i a clubs nàutics i s'ha posat en marxa una web amb informació de cartografia de Posidònia i reserva de boies. Seguint amb qüestions mediambientals, Oceanic Global Foundation ha triat a Eivissa per llançar la primera guia en castellà que dona alternatives sostenibles a les empreses amb l'objectiu de reduir els plàstics d'un sol ús. La presentació es farà el proper dilluns, en dia 8 d'octubre, a Zaró, i tot i que està més enfocada a professionals de l'hostaleria, restauració i de l'oci nocturn, l'acte està en realitat obert a tothom. L'organització sense ànim de lucre Oceanic Global Foundation presentarà el proper dilluns a Zaró una guia perquè les empreses adoptin pràctiques sostenibles i eliminin els plàstics d'un sol ús. El documento no solo invita a reducir obviamente los elementos, sino que los identifica, es decir, qué es lo que hay que reducir, cómo hacerlo, cuáles son las alternativas de proveedores españoles. Además, ofrece descuentos para que sea más fácil dar ese cambio. El llançament d'aquesta guia a Eivissa no és casual. Creemos que la conciencia social, la conciencia política, invita a que sea un lugar para el lanzamiento de esta guía a nivel español. Aquest document està dirigit especialment a professionals de l'hostaleria, restauració i oci nocturn, i compta amb el suport del Consell d'Eivissa. Es fundamental porque los empresarios, las empresas se tienen que implicar. Y entonces la campaña yo creo que es necesaria y por lo tanto desde el Consejo la vamos a apoyar como cualquier otra iniciativa que represente pues eliminar los plásticos, sobre todo los de un solo uso. L'esdeveniment és gratuït i obert a tot el públic. A partir de les 5 de la tarda del dia 8, Plàstic Free Eivissa i Manu Sant Fèlix faran 2 conferències i es celebrarà un debat al voltant de la reducció dels plàstics d'un sol ús per 2020 a les Pitiuses. Des de la màxima institució insular han anunciat que hi ha diverses conselleries treballant en aquesta línia per reduir la contaminació a l'illa. Com afecta la remor dels vaixells als cetacis que viuen i passen per les nostres costes? Demà el biòleg Txema Brutons explicarà els resultats preliminars de l'estudi que l'associació Turciops va iniciar a Eivissa el passat mes de gener per estudiar precisament a quin nivell de remor estan sotmesos els cetacis que viuen en aigües pitiuses. Són dofins molars, els més costaners del Mediterrani i els més comuns a les nostres aigües, però no són els únics. A les nostres illes tenim fins a 8 espècies de cetacis. Gràcies a un sistema d'ecolocalització, els dofins emeten un so i n'interpreten l'eco que torna, i així aquests mamífers poden saber què hi ha al seu voltant, trobar aliment i relacionar-se entre ells. L'associació Turciops s'ha instal·lat 3 hidròfons a 3 zones de les Pitiuses, a Calobarca, a Sillot de Ponent i en Es Freus, amb la finalitat d'enregistrar tota la remor que es produeix sota l'aigua i vora al llarg d'un any com pot afectar l'activitat humana en els cetacis. De moment s'han recollit dades des de gener fins a juliol i s'estan comparant amb estudis similars d'altres llocs perquè Balears, de moment, és la primera passa que es dona i depenen de trobar més fons per poder continuar investigant. Demà a les 7:30 de la tarda, el biòleg Txema Brutons explicarà resultats preliminars d'aquesta investigació en una xerrada que es farà en el Club Nàutic de Sant Antoni, oberta a tots els públics. El campionat d'Eivissa de treball d'esquei eivissenc s'ha celebrat aquest cap de setmana a Jesús, un esdeveniment de caràcter lúdic que vol donar a conèixer aquesta raça de tan nostra, a més de celebrar una jornada germanor amb tots els seus criadors i caçadors.
Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 12a edició del Campionat d'Eivissa de Treball d'Escaivissenc. Enguany, aquest certamen ha comptat amb la participació de 8 colles que han competit per diferents zones de l'illa. El centre neuràlgic de la competició, però, ha estat un embalat instal·lat a la plaça de Jesús. Allà s'han pogut veure diversos exemplars i s'ha gaudit d'una bona paella. La colla guanyadora d'aquesta edició ha estat la d'en Tomàs Avilés i en Dionisio Saborido, que han capturat 5 conills en la competició de caça sense armes. Ha ido bastante bien, hemos encontrado 14 conejos, hemos pillado 5. Los perros están comportados bastante bien y gracias a ellos hemos ganado este campeonato también. El sistema de la caça també és un sistema molt particular. No es va amb escopeta, no hi ha perill. La carrera d'esca com a caçador que vol agafar el coní i el coní que es vol salvar, entonces és una caça natural, sense sang. Llavors, Cai Vicenç és molt bon portador, la bona part dels conills els porta vius. A banda del caràcter lúdic i competitiu d'aquesta trobada, des de l'Associació de Criadors del Cai Vicenç es vol aprofitar aquest esdeveniment perquè aquesta raça tingui la importància que es mereix i també per completar i millorar el llibre genealògic del Cai Vicenç, a més de potenciar la forma tradicional i particular que tenen de caçar. I perquè aquests cans tinguin una jubilació digna, des de l'associació Eivissa Quatre Pates volen que es construeixi a Eivissa un santuari pels pudencs eivissencs. Es tractaria de crear un espai gran on els animals hi puguin viure en un estat de semillibertat quan són abandonats o fins i tot quan han nascut en llibertat, en comptes d'anar a parar a caneres on estan tancats en gàbies. Es diu Opeli, és la darrera podenca que ha rescatat Eivissa Quatre Pates. Està totalment cega, però aquí ha trobat un espai ample on podrà estar a gust amb altres 30 cans rescatats per l'associació. El 30% dels que arriben aquí són cans de caça. Segons asseguren des de l'associació, quan es fan massa grans o quan no són els millors caçadors, alguns criadors els abandonen i acaben en refugis o caneres. En pocs casos tenen la sort d'Opel i acaben tancats en gàbies augmentant el seu estrès i patiment. Ningún animal se merece acabar enjaulados, ningún tipo de raza de animal, gatos o perros, pero menos aún perros como los podencos. La verdad que sufren mucho, pedimos a la institución que de verdad que si se haga algo, si encuentra un terreno, no es muy costoso, tenemos un presupuesto que es muy bajo, hay que poner una valla y los animales pueden estar libres y felices. Llancen aquest missatge a les institucions, que es creï un santuari del Cai Vicenç perquè hi puguin viure els exemplars que han estat abandonats o que viuen en llibertat. I es faci així un veritable homenatge a aquest ca autòcton que ha acompanyat els eivissencs durant segles. Aseguren que hi ha propietaris disposats a cedir terrenys per a aquest projecte i que només fa falta la implicació de les institucions. Amb altres associacions han llançat una campanya de recollida de signatures. Hemos empezado menos de un mes, hemos ya conseguido más de 1.600 firmas, la gente está muy preocupada y ojalá que también los políticos se preocupen un poco más. A través d'aquesta iniciativa pretenen construir un santuari de podencs i també un refugi per gats. A Eivissa hi ha més de 300 colònies de gats. Si hi estan d'acord, poden signar a change.org. Seguim amb una iniciativa animal, perquè aquesta tarda s'ha celebrat una jornada de cycling al Hard Rock Hotel en favor d'Adoptant a Eivissa de l'Associació Protectora d'Animals RQR. Es tracta de dos masterclass de spinning per 100 bicicletes estàtiques davant l'emblemàtic escenari amb música en directe. És el tercer any que es fa i l'any passat es van recaptar 4.000 euros. La iniciativa combina tres elements que aconsegueixen moure masses: esport, música i solidaritat. I prova d'això és la gran participació que ha tingut aquest esdeveniment. Somos una protectora que llevamos 4 años en la isla y hemos rescatado 145 animales y gracias a eventos así son los que nos dan oxígeno para poder sobrevivir. Y toda la recaudación de esta masterclass la invertimos en animales, en comida, alimentos, en ayuda para que los animales que muchas veces quedan abandonados pues puedan sobrevivir. I demà arrenca la campanya intensiva de donació de sang Reto 5.000, organitzada a nivell de tot l'Estat per la xarxa d'universitats saludables. L'objectiu d'aquesta iniciativa consisteix en obtenir en un sol dia 5 milers de donacions de sang entre totes les comunitats autònomes inscrites al repte.
Aquesta campanya de donació té un doble objectiu: una renovació generacional dels donants, acostant als joves la possibilitat de donar sang a les universitats, i també aconseguir que la població ho vegi com un hàbit necessari i solidari. Les reserves a les Illes Balears estan a un bon nivell, amb les necessitats cobertes, però els tipus de sang amb més demanda són ara mateix el 0 negatiu, A, AB i B. Si volen anar a donar, ho poden fer demà mateix a l'edifici vell de Can Misses. Ibiza patrocina els esports. Dissabte, Sant Antoni, a les 4 de la tarda, celebra una propera edició de la Milla Urbana, un esdeveniment esportiu que va néixer l'any 84 i que compleix, per tant, enguany la seva 34a edició. La competició, que comptarà amb la participació d'atletes de renom, com Víctor Ruiz, guanyador de les últimes 2 milles urbanes d'Eivissa, aquest any no tindrà presència femenina d'elit. El proper dissabte dia 6, els atletes tenen una cita a Sant Antoni de Portmany en el marc de la 34a edició de la Milla Urbana, un esdeveniment esportiu que s'ha presentat aquest matí al Consell de la mà del director insular d'Esports i Joventut, Fernando Gómez, i del seu organitzador, Pep Ribas. Tots dos han volgut remarcar la consolidació de la cursa a l'illa i el ressò que ha adquirit a nivell nacional. Esto nos demuestra que en Eivissa ha habido deporte durante muchos años, que ha ido creciendo, y lo que hay que valorar en este tipo de pruebas es que se siga haciendo. Porque hacer 34 ediciones de una misma prueba conlleva un trabajo. Des de l'organització s'ha volgut destacar la participació d'esportistes masculins rellevants, com Víctor Ruiz, que tractarà d'aconseguir el pòdium per tercer any consecutiu. Però d'altra banda, s'ha lamentat la manca de presència femenina d'èlit en la cursa d'enguany. La competició, que tindrà el recorregut adaptat a cadascuna de les categories establertes, s'iniciarà a les 4 i mitja de la tarda amb la sortida dels minibabies, que tindran un circuit de 25 metres. La resta de les categories tindran sortides escalonades en la de la milla masculina a les 6 i quart i la de la 5a a les 6 i mitja. Hi haurà trofeus per als tres primers atletes de cada nivell que repartiran a partir de les 8 de la nit. Si volen participar, es poden inscriure al web www.elitchi.net. Anem ja amb les previsions meteorològiques. Per demà tindrem un cel clar i temperatures sense canvis o un lleuger ascens. El vent serà del nord-est fluix i a la mar hi haurà força 4 o 5 i maror amb mar de fons d'un o dos metres. Passat demà seguirem amb el cel poc ennuvolat i temperatures en lleuger ascens de dia. El vent serà del nord-est fluix i a la mar hi haurà força 3 o 4 i maror. Demà s'estrena al Cine Regio de Sant Antoni Lliçons de vida, un documental sobre la història de superació de 5 alumnes eivissencs amb unes circumstàncies ben especials. Yo era cocinero, hasta que me dio un derrame cerebral hace 4 años. No, me trasplantaron el corazón porque tenía una miocardiopatía dilatada con difusión biventricular severa. Són els protagonistes de Lliçons de vida, un documental sobre 5 eivissencs en els quals la vida no els ho ha posat fàcil. El dios oscuro, o sea, claro, me han dicho que es cataratas. La història de superació de 5 alumnes que han decidit tornar a classe per encarar el seu futur. Darrere d'aquest documental hi ha en Israel Rodríguez i en Javi Riera. Els dos són periodistes, però en Israel és també el professor d'en Max. Maxi és un alumne uruguaià de 28 anys que als 20 i poc li van detectar una malaltia al cor i li van haver de transplantar. Aquest documental és un missatge de segona oportunitat, de que qualsevol persona, tingui la formació que tingui, té una altra oportunitat sempre per tornar a formar-se o a
començar de nou. I a partir de la història d'en Max van anar a buscar la resta. Tots tenen una cosa en comú i és el seu esperit de superació. Está viendo la posibilidad de entrar a la universidad y demás porque estudiar es su pasión. El missatge que dona un dels testimonis, que és en Antonio, que a nivell de frases és que jo particularment més m'agradava, que deia que, bueno, que no es plantejava sa vida a llarg pla, sinó que anava a poc a poc. Després d'un any i mig de treball, el documental s'estrena demà a les 9 i mitja de la nit en el Cine Regio. L'entrada és gratuïta. Recomanant-los aquest documental, arribem al final de l'informatiu. Ja saben que la informació continua a Periódico d'Eivissa.es i que avui, com tots els dimecres, a les 10:05 poden veure Santa Eulària de Riu més a prop i en acaba sobre les 10:20 més o menys el Bona nit, Pitius. Els deixem amb el tràiler complet d'aquest Lliçons de vida, aquest documental que podran veure demà a Sant Antoni. Siguin feliços. Adéu. Yo era cocinero, hasta que me dio un derrame cerebral hace 4 años. Me trasplantaron el corazón porque tenía una miocardiopatía dilatada con disfunción biventricular severa. I vaig tenir en el meu fill en 17 anys. Lo veo oscuro, o sea, claro, me han dicho que es cataratas. Que a los 3 meses de edad le dio algo así como una gripe muy fuerte, ¿vale? Para remediarlo le aplicaron una vacuna que le causó una pérdida neurosensorial auditiva. Decían que me quedaría toda la vida en la cama. Hacía un montón de tiempo que no llegaba alguien al hospital en las condiciones de que llegaba yo, de lo mal, digamos, que estaba el órgano. Todo el mundo te decía que no te levantarías de ahí nunca. Justament havia deixat d'estudiar, havia deixat l'ESO. Estava en un moment una mica perduda. La relación con los compañeros acaba siendo más bien un saludo y una despedida cuando llega y cuando se va de la clase, que por sus problemas auditivos entiende que le es muy difícil. Yo era muy malo para los estudios cuando era joven. Entonces fue algo que se me quedó pendiente. Yo me apunté para acabar, bueno, digamos, para sacarme grado escolar. Me gustaría terminar la secundaria y sacarme el bachiller. Bueno, lo que me gustaría sería hacer el grado medio de cocina o el superior. Más que nada para formarte un poco más profesionalmente. M'agradaria un treball de temporada, seria l'ajuda del periódico. Turístic, òbviament, aquí a Eivissa, i és el que vull estudiar, tant en una agència com en una oficina. Está viendo la posibilidad de entrar a la universidad y demás porque estudiar es su pasión. No quiero pensar a largo plazo. Ahora quiero sacarme la ESO y luego pues ya veremos. Yo, como dice el Cholo, partido a partido, vamos a ir paso a paso.